Xevi Pons i Carlos del Barrio, al volant d'un Peugeot 208 T16, es van adjudicar el 2 de setembre al Rally Ciutat de Cervera, sobre terra, primera cursa puntuable del certamen català després de la pausa estiuenca. La prova, que arribava a la 18a edició, era puntuable també per al Campionat Estatal de Terra, a més de la Copa de Catalunya de Ral·lis de Terra, la Copa de Catalunya de Promoció, el Trofeu de Catalunya de Rally Sprints, el Volant RAC Trofeu Mavisa i la Challenge Foc Extreme. Sota l'organització de l'escuderia WRC Management, la cursa constava de 4 trams cronometrats, els quals els més d'un centenar de participants havien de fer 2 passades. Xevi Pons, amb Carlos del Barrio de copilot, va dominar la cursa des del principi, marcant 5 dels 7 escrats de la prova. No va tenir però gens fàcil. Tot i començar líder, problemes en un amortidor li van fer perdre el primer lloc en la segona especial, que recuperaria un tram més tard. Pons, que compta amb 3 títols de l'Estatal de Terra, cediria només un escratx, proclamant-se vencedor al final de la carrera. Bé, un rally complicat. Hem començat molt bé, el primer tram l'hem pogut guanyar, no sabíem ben bé com aniríem, després de tant temps parat, més d'un any i mig sense fer carreres del Campionat d'Espanya de ral·lis, doncs era una mica l'incògnita, ja com em trobaria de ritme, controlar una mica els temps i arribar al final i molt contents, un bon entreno de cara al Dakar, d'agafar ritme, molt content de tornar a tenir una victòria més al Campionat d'Espanya i un rally impressionant. Jo crec que s'ha de felicitar l'organitzador, ha fet uns tramos molt tècnics, alguna zona potser estava una mica trencada, però està bé, forma part dels ral·lis i molt content, la veritat és que molt content. Josep Bassols i Xavier Amigo, amb un Citroën DS3 R5, van ocupar el segon lloc entre els participants del català, després d'acabar quarts a la general de la jornada, darrere de José Antonio Suárez i Cándido Carrera, líders del campionat estatal amb un Peugeot 208 Maxi Rally, i Alexander Villanueva i Òscar Sánchez amb un altre Citroën DS3 R5. El podi del català el van completar Jan Solans i Mauro Barreiro amb un Peugeot 208 BTI R2, primers entre els participants de 2 rodes motrius i 14ens de la general del rally. Els primers de 2 rodes motrius de la cursa van ser Efren Llarena i Sara Fernández, que van guanyar també la segona cita de la beca júnior R2, que atorga la Federació Espanyola. Bueno, pues ha sido un rally bastante bueno, empezamos con mucho ritmo, marcamos un scratch muy bueno y bueno, luego en el segundo bucle tuvimos la mala suerte que tuvimos un pinchazo, pensábamos que lo teníamos todo perdido, pero bueno, hay que seguir atacando siempre y al final pues bueno, hemos conseguido recortar el tiempo, tras varios problemas de nuestros rivales también, pero bueno, luego hemos corrido con la cabeza también, había muchas posibilidades de pinchazo, estaba bastante mal y bueno, aquí estamos, hemos conseguido ganar y muy bien, la verdad. Els participants del Campionat de Catalunya de Promoció només corrien els trams de la tarda. La victòria va ser pels germans Roger i Ferran Aymeric, amb un Ford Focus 1.6 que van marcar els millors temps en totes les especials. El segon lloc va ser per Rubén Muñoz i Javier Martínez, amb un Peugeot 106. El podi el van completar Anna Tallada i Oriol Vives, amb idèntica muntura. Hem començat intentant atacar una mica. Sabíem que era un ratll curtet, només fèiem 4 trams i el que volíem era intentar marcar la diferència i intentar guanyar alguns segons. Ens ha sortit bé, hem agafat bastant avantatge respecte als companys, hem anat mantinguent la distància que teníem i hem anat jugant amb els segons que els havien guanyat els primers trams. El Trofeu Catalunya de Rally Sprints de Terra va plegar 18 vehicles que participaven també a la Challenge Foc Extreme. La victòria se la van adjudicar Gerard Fontaner i Arcadi Rubirola, amb un Ford Focus 1.6. La parella va superar els segons classificats per un marge de 10 segons. Un segon lloc que va ser per Fernando Eguren i Luis Ángel Martínez, que repetien podi de nou a Cervera. El tercer lloc entre els participants del trofeu i de la Challenge Foc Extreme va ser per Raúl Barrionuevo i el seu copilot Guillem Godaiol, també amb un Ford Focus. El Volant RAC Trofeu Mavisa ha superat ja el seu equador. El Rally de Cervera marcava el debut dels nous Peugeot 208 1.2 Sportec sobre terra, en un test idoni de cara al Rally RAC
del 6 d'octubre. Jordi Salinas, amb Òscar Barrera al seient del copilot, va dominar la prova lleidatana i va aconseguir la victòria, un triomf que buscava des de l'inici de la temporada. Començàvem al matí una miqueta amb problemes perquè atrapàvem el cotxe de davant, que havia tingut problemes mecànics, i l'atrapàvem, la pols no ens deixava córrer tot el que volíem, però a partir del segon tram ja sí que hem pogut aplicar el nostre ritme i hem agafat una diferència amb els rivals, a poc l'hem anat creixent sense agafar massa riscos, i bé, i a la tarda ha sigut això, anar negociant sense perdre els escratxos que tenen punts a les segones passades aquí al volant. I bé, molt content. Al final, primera victòria de l'any era necessària ja era necessària. El jove pilot usonenc Josep Bassas va sumar un nou podi a Cervera al costat de l'experimentat copilot Manel Muñoz. Bassas va començar la prova amb molt bon peu gràcies a l'escratx aconseguit en el primer tram, però un incisiu Jordi Salinas el va superar ja a la segona especial. A partir de llavors, va procurar pel campionat i va assegurar uns punts d'or que el situen més líder encara, tant a la general com entre el júnior. El Rally Cervera sabíem que seria un rally difícil, com cada any, trencat, i sortíem els dos trams primers del matí, l'A i el B, que eren llargs i eren els que estaven més difícils. Sortim bé, fem scratch, ens situem bastant bé a davant. Sabíem que en Salinas correria molt, que ja sabíem que en Salinas correria molt i és un tio molt ràpid a la terra, i així ha estat. Nosaltres hem mantingut bé la segona posició, amb molta distància amb el tercer, amb l'Aleix Vila, el teníem ben controlat, o sigui, no patíem i sobretot pensàvem en el campionat. I res, donar mil gràcies a MC i a RMC, que aquest cop també han estat per aquí, i tots els patrocinadors, que sense ells això no seria possible. Aleix Vila afrontava el seu primer ral·li sobre terra amb la incògnita de saber on estarien els seus temps. Amb Marc Roca a les notes va aconseguir rodar en posicions de podi des de la primera especial. Descobrint la conducció sobre aquesta delicada superfície, es van adjudicar un scratch i el seu quart podi consecutiu en l'any del seu debut a la Copa del RAC. Hem començat el rally, tot el bucle del matí, els 4 trams, diguéssim, sobretot els dos primers, a temptejar una miqueta, aviam com aniria el cotxe, com veuria jo, el copilot, tot. Hem tingut un parell o 3 de fallos de navegació, ens hem equivocat amb algun cruiser, i a les segones passades hem anat més finet, ens hem tirat una mica més, però la segona passada del primer tram hem punxat a 5-6 quilòmetres per acabar. I clar, això m'ha fet perdre bastant temps. Al tram B2 he decidit allà també tirar-me una miqueta més a comparació de la primera passada i hem disfrutat moltíssim, ens ho hem passat com uns nens petits, i em sembla que ha sigut allà on he aconseguit l'escratx, hem disfrutat molt. Durant el matí m'han penalitzat i tenia 2 minuts sobre el Pep i no em trobava pols al tram i anava bastant bé. Ara a la tarda m'he trobat pols al tram perquè aquest minut ja m'han ajuntat amb el Pep i em trobava bastant de pols, i l'últim tram ha sigut una mica caòtic perquè les rectes del final no veia ni un en el final de tram. Però bueno, la conclusió del dia ens ho hem passat bomba. Un altre equip que s'estrenava en la terra era el format per Sergi Francolí i Guillem Aymeric, sorprenent positivament en els 2 trams de Cervera, molt trencats després del pas dels potents vehicles 4x4. Amb el Peugeot 208 1.2 Sportec BR van mantenir la 4a posició en els 7 trams que es van disputar, consolidant el 3è lloc del certamen en el seu primer any en la competició i mostrant-se com una de les revelacions del trofeu. Adrià Serratosa i Òscar González continuen buscant com augmentar el ritme en aquesta tan competida Copa de Promoció de Joves Talents. El pilot de la Costa Brava va patir algun contratemps que perjudicaria el seu rendiment, tot i que va demostrar en les polsegoses especials que es defensa molt bé sobre terra. Un altre tàndem que pretén millorar les seves prestacions és el format per Marc Paradell i Xavier Quesada, que van aconseguir el seu objectiu, que no era un altre que portar el cotxe a meta.
La duresa de la cursa que puntuava per al Campionat d'Espanya va quedar reflectida en els 3 abandonaments per causes similars que van protagonitzar equips del volant RAC. En el primer tram de la jornada havien de dir adeu a Abel Barcons i Francesc Gascó, després de danyar la roda davantera esquerra en una complicada zona de baixada. A la primera especial van abandonar l'andorrà Claudi Ribeiro i Marta Anglada, que després s'acollirien al format Super Rally i arribarien a marcar un scratch, demostrant el seu bon ritme sobre el 208. La fortuna definitivament no acompanya aquesta temporada Pablo Suárez. El canari, amb Israel Pereira a la seva dreta, abandonava en la segona passada pel tercer tram després de tenir un rally molt complicat. La propera prova prevista del Campionat de Catalunya de ral·lis és el Rally Girona, que es disputarà el 16 de setembre.